Bé, doncs comencem aquest Consell de Barri. Moltes gràcies per venir. M'acompanyen a la meva dreta el regidor del districte, el Daniel Mòdol, i la vicepresidenta del Consell de Barri, l'Esther Rodríguez. Bé, aquest Consell de Barri té només dos punts a l'ordre del dia, tenint el que les indicacions, bé, els acords de la darrera comissió de seguiment. Són dos només perquè el segon punt el volem explicar una mica en deteniment i comentar-lo amb tots vosaltres i deixar el temps suficient perquè pugui haver les aportacions pertinents. Com que hi ha hagut tot aquest temps d'impàs fins que no hem començat, deixaríem 5 minuts més perquè si teniu preguntes de cara a l'últim punt de l'ordre del dia, que és el de precs i preguntes, perquè les escriviu, passat aquests 5 minuts, doncs tancaríem el temps i passaríem a... I ja no se'n podrien aportar més. Si de cas, si hi ha coses puntuals, petites, a final del Consell podem parlar-ne igualment. El primer punt de l'ordre del dia és el de les normes reguladores de participació ciutadana. No sé, suposo que deveu haver sentit que s'està fent un procés de revisió de les normes de participació. Això és un procés que va començar, que ve de lluny, de l'any 2002, amb una normativa existent que hi havia. En el mandat anterior es va fer un treball de revisió de tota aquesta normativa que hi havia, però que no va fructificar. Es va emprendre aquesta tasca perquè es veia que era necessari, doncs, dotar el veïnat i la ciutadania en general de nous mecanismes per poder incidir en la política municipal. I amb les diferents converses que hi va haver, els diferents diàlegs, doncs no va acabar prosperant. En aquest mandat s'ha reprès la feina que s'havia estat fent, es van tenir en compte moltes de les aportacions que es van fer i aquest procés que es va iniciar s'ha anat enriquint amb més diàleg amb altres entitats, amb la Federació d'Associació de Veïns, amb la Coordinadora d'Entitats del Poble Sec, el Consell d'Associacions de Barcelona, també amb consells territorials com el Consell Ciutadà del Districte de Sant Martí, algunes persones expertes en participació ciutadana i també amb un diàleg al màxim amb els diferents grups municipals. El procés de revisió es planteja perquè es vol que sigui obert al màxim, per això fem aquesta sessió, i pensar noves formes i mecanismes que permetin una major i millor democràcia que respongui a les necessitats i demandes de la ciutadania del segle XXI. Avui farem només un petit apunt d'aquesta revisió que va aprovar-se inicialment el passat mes d'abril, ara està en procés d'exposició pública fins al 22 de juliol i idealment s'hauria de poder acabar aprovant en el Consell Municipal de la ciutat a finals de juliol i per tant ja tindríem unes noves normes de participació que no incideixen en els òrgans de participació com en els consells de barri, perquè això és un altre àmbit que s'abordarà a continuació, però que sí que d'alguna manera clarifiquen els diferents mecanismes i n'estableixen de nous a partir dels quals doncs, es podran fer peticions en diferents àmbits. El que aporta la nova normativa fins a l'esborrany que hi ha ara mateix en revisió, en exposició pública, doncs és l'impuls de la iniciativa ciutadana, que com veurem és el mecanisme més rellevant del procés de revisió d'aquestes normes. Es clarifiquen els processos, els canals de participació, és a dir, es defineixen bé en què consisteixen i què poden i fins on poden arribar i com poden arribar-hi. També es doten aquests mecanismes dels mecanismes de garanties pertinents. El tema de la democràcia directa, per tal de poder incidir amb més intensitat en les polítiques municipals.
el que dèiem del sistema de garanties, hi ha uns diferents òrgans que en funció dels camins que activi la iniciativa ciutadana, doncs tenen els òrgans vetllen perquè aquests mecanismes activats doncs es desenvolupin amb tota la transparència i fiabilitat. Així mateix, la mateixa iniciativa ciutadana també té aquests mecanismes de seguiment que verifiquen que es desenvolupa amb tota la fiabilitat. El tema de la participació presencial i digital s'impulsa amb aquesta revisió, en el sentit que hi haurà tota la qüestió de la iniciativa ciutadana, a través de la qual mitjançant una recollida de signatures s'activaran els camins que comentàvem, però també hi haurà l'equivalent en àmbit digital. A la plataforma Decidim.Barcelona, tots els mecanismes activats a través de les iniciatives ciutadanes estaran recollits allà i se'n podrà fer el seguiment de manera transparent. La participació inclusiva també és un àmbit en el qual vol incidir aquesta nova normativa per tal d'apropar la participació a aquells col·lectius i àmbits en què fins ara no s'estava arribant. Per tant, aquí és un altre capítol en què s'hi fa força incidència. Hi ha un altre apartat de la normativa, que és el de l'enfortiment comunitari, i en el qual es preveuen diferents mecanismes per tal que el teixit social i veïnal doncs, tingui agafi més embranzida i tingui més facilitats a l'hora de poder desenvolupar les seves activitats, un dels quals és el de facilitar la declaració d'entitat d'utilitat pública. I finalment, també és una cosa interessant a destacar, i és que es preveu un procés de revisió i avaluació. És a dir, un cop s'aprovi aquesta normativa, hi haurà un àmbit, un punt en què es podrà, en què es descriu com s'ha de fer la revisió i el compliment, és a dir, si la revisió d'aquesta normativa compleix els objectius que s'havia establert. Com dèiem, la iniciativa ciutadana és potser el punt més fort d'aquesta revisió de la normativa, i és que el que permetrà serà establir punts de l'ordre del dia dels plenaris o comissions, la posada en marxa de processos participatius, la creació d'òrgans de participació, l'aprovació o modificació de normes municipals, la sol·licitud de realització de consultes ciutadanes o la convocatòria de consells de barri. Els criteris que marquen l'impuls d'aquesta iniciativa ciutadana és que han de ser competència municipal, no es poden vulnerar els drets fonamentals i per cada iniciativa ciutadana només es pot sol·licitar o activar una sola matèria. Com diem, la iniciativa ciutadana és el mecanisme a partir del qual s'activen la sèrie de camins que hem vist. I per aconseguir-ho, en funció del camí que es vulgui activar, fan falta un diferent nombre de signatures. En l'àmbit de ciutat, per poder sol·licitar la realització d'una consulta ciutadana o la modificació d'una norma municipal, fan falta fins a 15.000 signatures. Per un procés participatiu o la creació d'un òrgan de participació, fins a 10.000. I per incloure punts de l'ordre del dia en consells municipals, 9.000. En l'àmbit de districte, passaríem a s'establir aquesta taula que va en funció de la població de cada districte i que respon a unes fórmules i uns tants percents que en el nostre cas, a Sarrià-Sant Gervasi, estem parlant que per activar consultes ciutadanes serien necessàries 4.400 signatures, per processos participatius 3.000 i per la incorporació de punts a l'ordre del dia en consells de districte, doncs 1.500. Aquestes recollides de signatures
seran, no serà posar un paper sobre una taula i muntar una paradeta al carrer i anar recollint signatures així sense el rigor pertinent, sinó que hi haurà tot un procés d'informació previ del que es pretén i tot s'hauran de demanar uns formularis de signatures per tal que la validació posterior de les signatures sigui el més fiable possible. I bé, com hem dit, es va aprovar inicialment aquesta normativa el passat 19 d'abril. Estem en període de delegacions, d'exposició pública, que finalitza el 22 de juliol. I mentre, per això estem avui aquí, per exposar aquest procés de revisió, que també està tota la documentació. Si us sorgeixen preguntes, la podeu consultar al web de Citim.Barcelona. I per tal d'explicar-ho millor del que hem fet ara aquí, doncs hi haurà el proper 20 de juny a Vilaflorida, a les 6:30, una sessió específica per explicar doncs, tots aquests detalls que hem explicat i els altres que són més concrets. Per tant, no obriríem ara aquí un torn de preguntes, sinó que ho deixaríem el 20 de juny, perquè hi haurà les persones que han estat implicades més estretament amb la redacció i la revisió d'aquesta nova normativa. I, per tant, us emplacem, si esteu interessats en aquest procés, a finals de juny, el 20 de juny, a Vilaflorida, a les 6:30, repetim, doncs per poder debatre amb més profunditat i plantejar els dubtes i modificacions pertinents, perquè, com que encara estem en període d'exposició pública, doncs, per tant, les al·legacions encara són possibles. I bé, aquest seria el resum inicial del primer punt de l'ordre del dia i passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que és el del pla de mobilitat, la feina que s'ha estat fent aquests mesos en l'àmbit del pla de mobilitat del districte. El pla de mobilitat del districte, hem cregut que és convenient doncs, presentar-vos avui també aquí la feina que s'ha fet, perquè és, bueno, s'ha fet una feina intensa, important, d'anàlisi de moltes variables de mobilitat, d'amplada de voreres, de nombres de motos en voreres, de fluxos de trànsit. I com que aquesta és la primera vegada que es fa en l'àmbit de tot el districte, doncs hem pensat que hem cregut convenient dins de la comissió de seguiment doncs, de plantejar aquest punt de l'ordre del dia perquè el puguem debatre també amb el temps suficient. El pla de mobilitat del districte s'enmarca dins del pla de mobilitat urbana de la ciutat. És el que veiem aquí, directrius del PMU, Pla de Mobilitat Urbana de Barcelona. Aquest pla de mobilitat té uns objectius que plantegen el canvi de mobilitat de les persones en els diferents modes de transport. És a dir, el que pretén aquest pla de ciutat és anar reduint cada cop més la incidència de la mobilitat en vehicle privat per assolir modes de transport més sostenibles. I després també tenim la diagnosi tècnica que hem fet al districte i també amb unes sessions ciutadanes amb els actors que tenen, amb AMPAs, escoles, centres de salut, es va fer unes sessions per veure quines inquietuds tenien, com veien la situació de la mobilitat al districte, doncs també es va fer aquestes sessions per tenir una diagnosi el més àmplia possible. I a més, dins de la comissió de seguiment de cada consell de barri també s'ha anat presentant aquesta feina. La diagnosi aquí al districte té aquestes línies. El volum de trànsit en els entorns escolars no és l'adequat, en el sentit que no són entorns pacificats, perquè hi ha un flux molt important de cotxes que van a portar els fills i filles a les escoles,
I això genera doncs, situacions de col·lapse i també situacions d'indisciplina amb aparcaments en doble fila, manca d'aparcaments també, camins escolars que no són prou segurs. També hem detectat, bueno, amb aquesta anàlisi de les amplades de voreres, que hi ha molts entorns escolars que tenen els seus voltants amb voreres estretes i que, per tant, el transitar dels escolars a peu és insegur. Hi ha, en aquestes hores d'accés a les escoles, doncs, com que hi ha tant de trànsit, es generen taps que dificulten el trànsit dels autobusos i que, per tant, això és un punt que s'hauria de poder millorar facilitant d'alguna manera l'arribada dels escolars a les escoles amb altres modes que no siguin el cotxe privat. I també s'han detectat que en alguns punts del districte doncs hi ha manca de servei en transport públic, com seria el cas de Galvany o el Ferró, per accedir a determinats centres com el CAP d'Adrià o el Centre Cívic en Castelló. La nova xarxa bus, bueno, això és un fet, amb el desplegament es generen transbordaments que abans no es produïen, però que amb el desplegament de la nova xarxa bus s'obren possibilitats, noves combinacions que abans no existien i que, per tant, això el que fa és que s'eixampla, que la gent pugui accedir més fàcilment al transport perquè pot decidir on anar més fàcilment i no sabent exactament quin és l'autobús que ha d'agafar per anar a un lloc concret. La freqüència de línies disminueix els caps de setmana, això també és una evidència, i respon a dos fets. El primer és que hi ha menys demanda, però també hi ha un altre fet, i és que la flota d'autobús ha de circular cada dia, doncs ha de tenir un període de revisió. Però bé, això no treu que s'hagi d'anar cada cop a més i millor transport públic. En alguns carrers de Vallvidrera el pas dels autobusos no està adaptat en segons quins carrers i, per tant, recorreguts que podrien fer els autobusos doncs no els poden fer ara mateix perquè el carrer no acaba de tenir l'amplada suficient. I en ús de vies locals pel transport públic doncs, hi ha una afectació dels veïns per a l'ús de la xarxa local per desplaçaments de ciutat. És a dir, la xarxa del districte, la xarxa de determinats carrers, es veu afectada per un flux de persones que fan un trànsit de ciutat. És a dir, la travessen i utilitzen carrers locals que idealment no haurien de fer servir. I també a causa d'aquest ús irregular, o per dir-ho d'alguna manera, en alguns d'aquests carrers es detecten velocitats elevades. També, com hem comentat, el tema de les voreres estretes, que dificulta la mobilitat a peu i l'accés de motos estacionades en diversos d'aquests entorns, doncs, que també són dificultosos per les persones. El transport de mercaderies, hi ha problemes d'entrada i sortida de mercaderies en alguns carrers comercials. També es donen sovint mals usos en les zones de càrrega i descàrrega i la utilització de zones no autoritzades, com són els carrils busos. I també es donen situacions de zones pacificades en què hi ha potser un accés de cotxes de mida inadequada que potser podrien fer el procés de càrrega-descàrrega d'una altra manera, que és la que estem estudiant. La mobilitat en bicicleta, doncs també ja s'ha detectat, que és una evidència també, que falten carrils bici, eixos verticals i horitzontals per d'alguna manera concretar bé els usos de l'espai públic, és a dir, voreres per vianants, carrils bici per les bicis i calçada pels cotxes, per tal d'assegurar una millor mobilitat per part de tots els àmbits de transport. També hi ha una manca de connectivitat de la xarxa perquè no existeixen aquests carrils bici. Se'ls donen aquests problemes de convivència i l'extensió del bicing i del bicing elèctric que està en procés de renovació del concurs del contracte del bicing i que preveu una extensió notable del nombre de parades de bicing i que a més seran parades híbrides, doncs bé, tot això també són punts en què la diagnosi ens indica els camins per on hem d'estudiar.
l'aparcament en determinades zones, hi ha un dèficit d'aparcament residencial, particularment a Galbany i a Sarrià Nou, i després també hi ha permanències de forans, és a dir, en segons quines zones els cotxes aparquen, i com que aquestes places d'aparcament no són de pagament o acostumen a ser, o poden arribar a ser, bueno, sobretot no són d'aparcament, places no regulades, doncs si estan llargs períodes de temps, amb la qual cosa en determinades zones que es fa necessari el pàrquing pels residents, que no existeix, doncs les persones en aquests àmbits es veuen, les persones veïnes no es veuen perjudicades. La mobilitat, bueno, aquests serien els objectius, els de millorar les condicions de mobilitat a peu, fomentar la mobilitat sostenible reduint la utilització del vehicle privat i millorar l'accessibilitat en transport públic als centres de salut i altres centres educatius o centres de barri. Les línies estratègiques, d'alguna manera, aquesta diapositiva és un resum de les anteriors i són les línies a partir de les quals hauríem de poder definir unes línies d'actuació, que és el següent pas del pla de mobilitat que estem redactant. Bé, aquí continuem amb els altres àmbits, el potenciar els modes de transport nets, especialment la bicicleta, el desenvolupament del PC1-PC2, això vol dir projectes constructius de carrils bici, i això es desenvoluparan properament en dues fases. Les superilles també per pacificar els entorns, les superilles és una previsió del pla de mobilitat de la ciutat que es va redactar el 2013, amb vigència 2013-2018. És una previsió, és una fotografia ideal, però és evident que arribarem al 2018 i totes les superilles, com veurem, previstes en el pla de mobilitat urbana de la ciutat no estaran executades. Amb la redacció del pla de la ciutat, el que pretenem, de districte, el que pretenem és anar implantant amb una planificació a curt, mitjà i llarg termini una sèrie de mesures que a poc sí que ens portin a la fotografia de les superilles. Però no serà... el que vull dir és que hi ha superilles definides, s'acabarà el termini del pla de la ciutat, que és el que establia que havien d'estar les superilles, però no les tindrem, perquè és un projecte molt a llarg termini. Després les DUM, la distribució urbana de mercaderies, com hem dit, també genera una sèrie de problemàtiques i en aquest sentit cal incrementar la vigilància, potenciar l'ús de carrils multiús i la creació de microplataformes i ús de vehicle adaptat, que és una estratègia que s'està desenvolupant, ja s'està començant a desenvolupar en diferents districtes. El primer va ser Ciutat Vella, amb notable èxit, i es tracta de que un camió amb mercaderies gran arriba a un punt, descarrega tota la mercaderia i a partir d'aquest punt vehicles més petits circulen pel barri per distribuir els diferents productes dels diferents comerços. I ara sí que entrem més en l'àmbit del districte. Però abans, aquí veieu la previsió que fa el pla de mobilitat de la ciutat, de les superilles. Podem considerar alguns àmbits que ja són superilles al districte, com és el nucli vell de Sarrià, el Putxet Ferró gairebé ho seria, el Ferró, vull dir, perquè té molts entorns en plataforma única, tot i que hi ha alguns carrers que sí que es detecten, com hem dit, en velocitats elevades, però en determinats entorns, per la morfologia actual dels carrers, ja podrien gairebé ser considerats superilles. Aquesta diapositiva també respon al que preveu el pla de mobilitat urbana de la ciutat, és el desplegament de la xarxa bus. Amb aquesta fotografia el que volíem mostrar és que amb les noves línies augmentem la cobertura territorial de línies de bus, és a dir, hi haurà línies de bus on ara no hi ha autobús, i també s'augmenta el nombre de persones que tindran una parada d'autobús dins d'un radi de 250 metres. Les taules de baix, d'alguna manera, és el que volen demostrar.
per la morfologia del barri del Putxet i el Farró, potser aquest aspecte no és el barri que es vegi més beneficiat, però amb la resta de barris la millora és notable. Veia que estàveu comentant. Fem un repàs. Si a casa Sarrià passaríem de 7.400 persones, que tindria una parada de menys de 250 metres a 7.800. Les tres torres de 10.200 passaríem a 11.146. A la Bona Nova de 6.400 a 6.700. A Galbany de 7.000 a 1.200. I al Putxet Farró només augmentaríem 10 persones. Tot en gros. Bé, el tema dels carrils bici també és una previsió del pla de mobilitat de la ciutat. Actualment estan en fase de redacció. És provisional aquesta diapositiva perquè és molt complicat encaixar els carrils bici, però s'està en la línia i la previsió és que properament hi hagi una reunió d'explicació de l'establiment dels carrils bici. I bé, ja entrant més al detall dins de l'àmbit del barri, del Putxet Farró, el primer seria acostar el bus de barri, el 131, al CAP. Això seria una qüestió a fer incidència a TMB perquè valorin la possibilitat d'apropar encara més el bus de barri al CAP. Com dèiem, a Galbany i Farró s'ha detectat la necessitat de completar el desplegament de la xarxa ortogonal amb un servei de bus de proximitat que faciliti l'accés tant al centre de Galbany com a l'àmbit, com a l'extrem occidental del Farró. Per tal que hi hagi una línia, el recorregut encara estaria per definir, que d'alguna manera enllaci tots aquests àmbits amb el CAP Adrià, l'Hospital Plató, el Centre Cívic Can Castelló, Casa Sagnia. També en l'àmbit d'aquí al Putxet Farró s'ha detectat que hi ha problemes de congestió de trànsit i que la plaça Comín seria un punt clau a incidir-hi. Aquí, per tant, seria dins de les línies d'actuació del pla de mobilitat. Ara estem, com en diem, en fase de diagnosi. Per tant, el proper pas seria com encarem cadascun d'aquests problemes que detectem. I en aquest sentit, a la plaça Comín hi hauria tota aquesta problemàtica que s'usen vials interns com a dreceres, a Mare Déu del Carmel, que això està condicionat també a reordenar les funcions del passeig de Sant Gervasi i també la racionalització de la xarxa bus, que és una problemàtica que s'ha traslladat a TMB i s'hi ha estat insistint, per tal que el flux d'autobusos sigui una mica menor o més del que hi ha actualment. Vull dir, més en menor intensitat. Per tant, aquest és un punt important a tenir en compte de cara a les properes actuacions que hem d'anar en la redacció del Pla de Mobilitat del Districte. Dins dels entorns de Balmes, Ronda General Mitre, Avinguda Príncep d'Astúries, Via Augusta, hi ha diverses infraccions de vehicles estacionats en els carrers en plataforma única i realitzant càrrega i descàrrega. Aquí hi ha 53 a la part nord de la Ronda General Mitre, concentrada en el carrer Balmes, 18 places de càrrega i descàrrega i 25 places a República Argentina, Craywinkel. I a la part sud, a la Ronda General Mitre, concentrades al carrer Pàdua, 10 places i al carrer Saragossa, 16. Per tant, aquí el que hauríem de veure i d'estudiar és d'habilitar places de càrrega i descàrrega o carril multiús a l'entorn del carrer Balmes, Ronda General Mitre, Avinguda Príncep d'Astúries, Via Augusta, Avinguda República Argentina, i també estudiar el tema de les microplataformes de càrrega i descàrrega.
Aquesta diapositiva, d'alguna manera, és una anàlisi de les velocitats detectades o de la percepció detectada en els diferents carrers. Aquí, per tant, seria estudiar mesures de pacificació dels carrers que actualment generen més molèsties. Aquí seria dins de la previsió del BICING, del concurs, doncs aquí hi ha una proposta per suggerir punts de parades de BICING en aquests sectors. També s'ha estudiat el que és l'amplada de voreres en l'àmbit del Putxet Ferró. Veiem que un 70% tenen voreres entre 90 i 80 metres o 180 centímetres, que seria 1,80 és l'amplada mínima necessària perquè dues persones puguin transitar sense problemes. Per tant, aquí el que veiem que hi ha una sèrie de necessitats en els carrers i que, per tant, seria la qüestió és actuar en aquells carrers que fa més temps o... Aquí veiem que una gran majoria de carrers tenen dificultats, però seria detectar potser aquells centres més cívics o d'ús quotidià i aquells que estan al voltant els carrers que estan al voltant d'aquests centres i potser actuar en aquest sentit. I finalment, la mobilitat a peu. Doncs aquí veiem el tema de les motos mal estacionades. Tenim 1.179 places d'aparcament per motos i 1.095 motos estacionades de manera irregular a les voreres. Aquí, per tant, també s'ha fet una anàlisi de les places de pàrquing de cotxe per veure com es pot modular el fet d'anar reconvertint unes places en unes altres. Aquest tema és complex, però l'entomem com una línia a estudiar en aquest i els altres barris del districte. I amb el desenvolupament dels carrils bici de la nova xarxa bus, la previsió també, idealment, és que la gent vagi passant d'un mode de transport privat a un de més sostenible i col·lectiu. I que a poc, per tant, es vagin solucionant aquests problemes de convivència en l'espai públic. Aquests punts serien els detectats en la diagnosi en la mobilitat d'aquí al barri i això seria tot. Us ho hem exposat perquè creiem que era important exposar la feina feta i per si teniu coses a comentar en la diagnosi que ens hàgim deixat per poder incorporar i tenir en compte de cara al desenvolupament de les línies d'actuació en el proper pas de redacció del pla de mobilitat, doncs estem aquí per escoltar-vos. Per tant, obriríem ara un torn de paraules per comentar aquestes diapositives. Només una matització. De fet, el conseller ha introduït una matització amb algú que no hi visió escrit. En quant al bus de proximitat de Galvany Ferró, es matitzat, jo no ho havia escrit, que seria l'àmbit de Galvany, i has utilitzat una expressió com l'extrem oriental, fins i tot has dubtat i has pensat una estona què volia. Volem saber què és l'extrem oriental del Ferró. Tot el Ferró. Si pots matitzar-ho més encara, sisplau. Bé, he dit extrem oriental perquè com que el Ferró fa com un triangle i l'àmbit del bus idealment ha de ser circular, que enllaci, jo no sé encara com és l'itinerari, però és evident que per tots i cadascun dels carrers del Ferró, com que és molt perimetral, doncs segurament, jo no sé l'itinerari, podria arribar a passar, però no tindria el nivell de recorregut que tindria Galvany perquè evidentment la zona que afecta és més gran. No sé si m'explico. Sí, però extrem oriental no el situo. Bueno, extrem oriental vull dir el límit, el límit val més. Que no es mourà pel Ferró.
Ens vols dir que no es mourà pel Ferrol? No ho sé, sospito, sospito, jo no ho sé. Llavors ja no és el bus de barri del Ferrol. Com que sigui un dia de matització, jo no l'he vist escrita i el Consell de Barri no es va excusar per l'inconsciment, m'ha sorprès aquesta matització que tu has introduït. No estava escrita, ni definida, ni l'havíem escoltat fins ara. I clar, fa una mica de cosa sentir l'extrem oriental del Ferrol, què vol dir? Barri. Sí, que quedem excloses. No sé què vol dir, o sigui, sí, ho he dit jo, però com que fa triangle em referia a la franja més exterior de... O sigui, d'acord? Perdona, semblava buida el bosc. Hi havia per allà una altra... La senyora Rosa. Sí, bona tarda. Sí, deixa que t'avanci. Bona tarda. Bueno, jo no sé si està inclòs en el pla de mobilitat o no, és un dels comentaris que havia posat, però com que és referent a la mobilitat, ho volia comentar, que és el del carrer Ballester. Jo fa 38 anys que sóc veïna del carrer Ballester i el carrer aquest ha arribat un moment en què sembla una autopista. L'única actuació que s'hi ha fet és posar un 30 que ningú respecta, els cotxes van a una velocitat absolutament inadequada per un carrer d'aquesta amplada, les voreres no fan ni un metre en molts llocs, si has de passar amb un cotxet, jo ara tinc una neta i has de passar amb un cotxet, és tremendament problemàtic, fins i tot, o sigui, a vegades hi ha motos dalt de les voreres i evidentment és un carrer que és perillós si has de baixar, el creuament de dos cotxets és impossible, hi ha una llar d'infants, la sortida és demencial. Bé, en general és un carrer en el que no s'hi ha fet cap actuació. A nivell de mobilitat, per mi l'ideal seria inclús un canvi de sentit. Suposo que això és impossible, però els cotxes podrien baixar per República Argentina, anar fins a Lesseps i anar a agafar Mitre per Lesseps, no per un carrer d'aquesta mida. I vull dir, vaja, quan passen autobusos fins i tot és perillós anar per la vorera, perquè amb el retrovisor dels autobusos o dels camions, moltes vegades t'has d'apartar perquè tens la sensació que t'estan fregant a pocs centímetres. O sigui, no sé si està alguna cosa previst en aquest carrer o no. Hola, bona tarda, soy Juan Manuel Pérez, trabajo en la empresa Doimo, que es la que estamos desarrollando la parte técnica del plan de movilidad. Sobre el carrer Ballester no está especificado concretamente, pero ha habido dos temas que sí que se han explicado que lo incluyen. Uno es hay un inventario de aceras estrechas, por dirigirme a la persona que ha hablado, que no lo ha visto, perdona. hay un inventario que hemos hecho, no solo de todo el distrito, las anchuras de acera. Evidentemente ya hemos detectado que el carrer Ballester tiene aceras estrechas, está puesto. Por otro lado, se ha comentado que hay no solo el carrer Ballester, hay Padua, hay quizá podríamos contar pues 15 o 20 calles, que es lo que ha intentado explicar Juan Manuel, que tienen un uso de ciudad, o sea que son vías de características de barrio, estrechas, de un solo carril, con pocas aceras, pero que están utilizándose para itinerarios de ciudad. Calle Ballester es una de ellas, una alternativa, de hecho. Carrer Ballester está sufriendo la consecuencia de las actuaciones que se hicieron de quitarle capacidad a Mitre, porque es un atajo, una alternativa a Mitre, entonces los que conocen el atajo se van por ahí. ¿Qué se ha intentado hacer? De momento poner un 30 para evitar que no sea tan bueno, pero no sea cierto, no se ha conseguido. Entonces, el siguiente paso probablemente sea poner algún tipo de obstáculo, ralentizador de velocidad, pero eso hay que pensarlo porque esos obstáculos afectan a los vecinos. Sí, pero eso es malísimo para el transporte público. O sea, de hecho, hay una norma, digamos, no escrita, que donde pasa el autobús es mejor no poner badenes. Con lo cual, estamos siempre en el equilibrio de intentar que baje el tráfico, pero no perjudicar al transporte público ni a los peatones. Entonces, sí que se conoce la problemática de la calle Ballester. En algún momento se propondrá alguna solución, pero de momento se está estudiando, porque todas las soluciones benefician a alguien y perjudican a alguien. Hola, buenos días, buenas tardes. Era solo para apoyar también a esta señora, porque nosotros vivimos en Ballester con Homero, este cruce de calles, y
en un periodo de 6 meses, lo que ha dicho la señora es totalmente verdad, es como una carretera ahí por la hora punta de mañana y por la tarde, y pasan también por ahí camiones, incluso autocares. Yo he visto autocares turísticos que utilizan este atajo de ir desde Avenida Balcarca hasta la Ronda, incluso de Avenida República Argentina. Y no se puede abrir las ventanas, ¿no? Y cuando hay días calurosos, para tener aire o algo, y es una calle que tiene velocidad de 30 kilómetros y nadie, casi nadie, respeta esta velocidad. Los topes de velocidad están muy bajos y en una muy mala calidad. Y también en los últimos, un periodo de 6 meses, nosotros somos nuevos al barrio, más o menos, hemos visto 6 accidentes. Y yo hablé un día cuando vi demasiado, porque hoy es de repente un ruido y hay otro accidente en la cruce, porque la gente salta en el stop de Homero y los otros que van a 40, 60, los pillan. Y yo pregunté un día a un guardia urbana que estaba ahí atendiendo el accidente y me dijo que era uno de los puntos negros de la ciudad y han recomendado muchas veces al ayuntamiento de cambiar la señalización o de sentido de esta calle, porque siempre hay accidentes por ahí. Esto no lo sabíamos, claro, cuando entramos ahí. Entonces, sé que hay que perjudicar a algunos para mejorar, pero es una zona residencial, vecinos, no hay comercios ahí, pero la gente lo utiliza solo para ahorrar 5 minutos o 2 minutos. Y es una calle preciosa con muchos edificios y fincas y ya viejos palacios por ahí, todo esto, fincas bonitas. Pero parece, sí, es una autopista y muchas veces los oyes incluso con ventanas de doble cristal y no puedes hacer nada. Vale. Bueno, la respuesta va en la línia del... alguna qüestió més sobre el que m'ha explicat? Aclariment, aportació? Sí. Perdó. El carrer Ferran Puig és un carrer que, com sabeu, fa molta baixada. El sentit de circulació és de baixada i els cotxes que passen per Ferran Puig van a unes velocitats accelerant en la baixada. Quan arriben al cruce amb Agramunt, abans, clar, tenen que frenar, però és que agafen velocitats, sobretot les motos i també cotxes, unes velocitats de 80 km per hora quan està senyalitzat en 30. És algo espantós, espantós. Mm-hmm. Però unes velocitats endemoniades. Molt bé. No sé si la Guàrdia Urbana això podria ajudar-nos a posar algun detector de velocitat puntual perquè la gent que comet aquest error pues rectifiqués almenys uns quants que són els habituals que passen per allà aquestes velocitats perquè almenys no repetís amb un percentatge tan elevat com és ara. Bueno, abans no passava perquè era de pujada. Val. Bona tarda. Un tema que no s'ha tocat, no he sentit parlar, que era l'ampliació de les voreres del carrer Balmes de Plaça Molina fins a la Ronda del Mig o fins a la plaça Kennedy. Es farà aquest treball com s'ha fet a la part inferior del carrer Balmes? És un tema que estranyament surt recurrentment, evidentment que es farà. Vull dir, el vam presentar, vam fer un acte en el seu dia per presentar l'avantprojecte, s'està redactant el projecte executiu i quan estigui acabat el projecte executiu us el presentarem. La intenció és acabar, és començar les obres, jo crec que abans de final d'any, per tant, evidentment, recordeu que es fa el tram entre... Joaquim Folguera. Sí, Plaça Molina fins a Joaquim Folguera. Aquest és el tram que s'executa d'obres. El projecte sí que es fa de tot, però el tram que s'executa és aquest, però sí, evidentment. No hi ha hagut cap canvi respecte al que hem anat comentant. Hi havia dues paraules més sobre les diapositives i, si de cas, hi havia una senyora allà. Una senyora, tres, en veig tres, i tancaríem aquí, passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia. Val. Molt bé, el meu tema és sobre una vorera que, a més d'estreta, és força perillosa. És la vorera que hi ha a República Argentina, de Krevinkel fins a Mare de Déu del Carmel, davant de la Torre Sanz i de la finca contigua,
que tenen les valles avançades perquè estan protegides patrimonialment i que, a més, s'hi ajunta que hi ha una parada del bus en aquell tram, la vorera no arriba ni a metre i mig i que realment seria molt fàcil d'arreglar disminuint els dos carrils de pujada de República Argentina a un, allà el trànsit és que va només cap a Krewinkel és molt escàs, i guanyar aquest carril que es guanyaria per la vorera aquesta de República Argentina. Això, de fet, només en pintura es podria fer. Llavors, bueno, doncs, demano que es tingui en compte, sisplau. Molt bé. Hi havia allà, sí? Hola. Yo soy vecina de aquí de la calle Marmellá. Por una parte, quería decir lo de las aceras, evidentemente aquí también hay que tenerlo en cuenta, porque estando el gimnasio, son aceras muy estrechas, estando el gimnasio, el centro cívico y la guardería, el tránsito, sobre todo por la mañana, es muy complicado, porque son, yo creo que menos de un metro. Pero bueno, yo lo que quería preguntar sobre todo es, en la exposición han hablado de un... que están reconvirtiendo zonas de aparcamiento para algo así como mercaderías y motos o algo así, ¿no? Es que aquí en la calle Marmellá han hecho lo que eran zonas verdes antes para residentes, lo han cambiado a una mezcla de distribución urbana de mercaderías y motos. No sé si saben cómo funciona exactamente. Es bueno, según la franja horaria del día pueden aparcar carga y descarga, pueden aparcar motos. Y yo vivo justo enfrente y lo que veo es que está sin motos todo el día, hay coches que no entienden la señalización indicando la hora y grúa que todos los días viene a las 2:30 a multar a los coches que no se han enterado porque no se entiende el cartel y a llevárselos. Entonces quería, bueno, ver si eso a qué ha venido, y realmente creo que lo único que han hecho ha sido quitar plazas de aparcamiento de los vecinos, tres que en esta calle son muy escasas, y poner un sistema que las motos no usan en absoluto. ¿Eso se puede cambiar? O bueno, quería que constase que no tiene ningún sentido, que me parece que lo único que es una manera de... A veure, aquest canvi es va fer perquè hi havia molta, o hi ha molta moto a l'entrada de l'espai Putxet, i per donar sortida a la quantitat de motos que hi ha ocupant la vorera, doncs que vagin a calçada, i alhora també facilitar aquest ús múltiple, perquè també hi ha necessitats de càrrega i descàrrega. Llavors, s'ha fet aquest experiment, i si no funciona, doncs s'està provant, i si no funciona, doncs s'haurà de buscar una altra alternativa. Però la filosofia, d'alguna manera, és el mateix que hi ha al carrer Muntaner, que hi ha un carril que a vegades és pàrquing, a vegades és càrrega i descàrrega, o a vegades és carril bus. I per tant, aquests carrils multiús funcionen habitualment, però potser en segons quins entorns no funcionen. I per tant, és una cosa que es prova, i que si no funciona, doncs es buscarà una altra solució. En tot cas, en prenem nota per si s'ha de canviar el cartell i fer-lo més clar d'alguna manera, doncs facilitar aquesta lectura i que sigui la mesura efectiva. I si ni així funciona, doncs reconsiderar-ho. Sí, lo de cambiar el cartel seguro, porque yo todos los días veo a alguien mirando que no lo entiende. Pero es que aparte, todo esto se junta, que claro, si yo lo sé porque estoy en el consejo de la guardería y desde ahí ya se pidió que se hiciese un cambio con esta zona de las motos y tal, pero el problema es que las motos siguen aparcando en la acera, y es un tema que he puesto en ruegos y preguntas. Es extremadamente peligroso porque hay muchos niños. Yo misma el otro día tuve que agarrar a mi hijo de 4 años y cogerlo porque una moto marcha atrás, estuvo a punto de atropellarlo, sí, que estaba aparcando en la acera, y suben los coches, suben las grúas a llevarse los coches que están aparcados en carga y descarga, y están las motos en línea debajo del símbolo de prohibido aparcar motos en la acera, y las motos siguen ahí sin una sola multa, y con el peligro para los niños de la guardería, del centro cívico y del gimnasio. Y lo sé porque soy usuaria de todo, y tengo 3, 1 de 4, 1 de 3 y este, y realmente es que voy pegando gritos.
y con todos los niños cogidos como puedo. Entonces, eso es un tema que yo creo que hay que solucionar y a ver si desde aquí se pudiera hacer algo en el plan de movilidad o algo, porque un día va a haber un susto, de verdad, serio. Va a salir un niño en el ascensor, las motos suben desde Marmellá sin bajarse a la misma velocidad que circulan por la calle, van por la acera y van a atropellar a un niño. No, no, sinceramente contestar, yo creo que el incivismo, no solo de las motos, sino de muchos otros, ¿no? Pero es algo que hay que combatir, efectivamente se sobreocupan aceras, se busca una alternativa en este caso y en algunos otros, también hemos hecho en Balmes, ayer se comentaba que funcionaba en una acera pero que en la otra ya no funcionaba, es decir, intentamos dar soluciones a los problemas que van surgiendo, pero realmente si hay una cuestión de seguridad como la que apuntaba, pues tenemos aquí la Guardia Urbana también para tomar nota y para ver qué acción inmediata se puede llevar a cabo. Por tanto, para eso hacemos estos consejos de barrio, para tomar nota de estas cuestiones. Jo visc molts anys aquí, ja més de 3 dècades, i és el meu barri, diguem, i el que observo és que s'ha triplicat la població, s'ha triplicat el número de gossos i el creixent incivisme és de por. Llavors, també relacionat amb el test del carrer Scipió, que és intransitable, però el que més ens preocupa és la travessia de la costa. La travessia de la costa és una zona de conflicte perquè passen i constantment passen camions, cotxes i aparquen motos. I nosaltres, els peatons, no tenim espai, tampoc de voreres, només les línies grogues. Seria bo que remarquessin les línies grogues o alguna senyalització més clara. I respecte a la neteja, s'ha observat, i aquí jo porto signatures dels veïns, s'ha observat que la neteja és lleugera, passen totalment, no escombren com haurien d'escombrar o a fons en camions de cisterna. Sobretot això, insistim en que hauria de fixar-se més en la circulació dels vianants, afavorir la gent gran i els cotxets que passen, i és molt perillós la travessia de la costa. El carrer de la costa també, tot el llarg. Ara, l'alumna de l'institut també... Estic al micròfon. Sí, ha augmentat la brutícia i la deixadesia. Gràcies. Molt bé. Si no hi ha més qüestions del... Sí, jo només una pregunta molt ràpida. L'última de les diapositives. Sí. En aquest pla de mobilitat que heu presentat no veig cap referència a les rondes. Les rondes són una ratonera des de fa més de 20 anys. Estan col·lapsades més de 12 hores al dia. Desenes de persones cada dia, bueno, es passen la vida a les rondes. Què penseu en això? Gràcies. El pla de mobilitat, evidentment, es centra en la part que d'alguna manera afecta molt concretament al districte. És cert que les rondes afecten al districte i sí que s'han tingut en compte des de dues perspectives. Una és l'entorn de la plaça Alfonso Comín. Alfonso Comín és un imant de vehicles de tota la gent, de molta gent de la ciutat que es dirigeix a rondes, i això genera problemes en Caivín, que el passeig de Sant Gervàs i tal, això sí, és una diapositiva que podria ser estudiat, i en altres barris del mateix districte sí que s'ha estudiat, no tant la ronda en si mateix, que és difícil que puguem actuar sobre una via tan consolidada, però sí l'efecte sobre el carrer Escoles Pies i l'Adier, o sigui, les rondes, d'alguna manera, per la configuració, fan que tota la xarxa de vies verticals que travessen el districte estiguin molt carregades per viatges que no tenen a veure amb el districte sinó amb la ciutat, i sí que s'ha estudiat. Les rondes en si mateix no, perquè és un tema, diguem-ne, de ciutat. Sí, les coneixem les intensitats de trànsit, coneixem les aturades que estan, però és difícil fer propostes de millorar les rondes perquè penso que excedeix el pla del districte. Val. Doncs passaríem a l'últim punt de l'ordre del dia, i que no tindrien a veure amb la mobilitat,
Per tant, com... Jo? Ah, no, jo sí, jo ho veus. Sí, doncs vinga. Sí, home, sí. Sí, ara, si no és avorrit, està aquí, no? Vinga, va. Tirem-nos a la piscina. Comencem precs i preguntes. Abans de res, una cosa. Per calendari, aquest Consell de Barri s'havia de fer a baix al Ferró. Ho hem canviat i hem pujat aquí dalt perquè així el proper, que serà el novembre, més o menys, ja el podrem fer a Vilaurània. Sí, en principi, al mes de setembre, inaugurarem el centre cívic, tot l'espai municipal, i llavors doncs, serà la manera de que tots veieu Vilaurània. Vale? Pues ja està. Vinga. On és aquest? Al carrer Saragossa 29. Que si hi hagués el bus de barri, arribaria. Aniria, sí, aniria perfecte, però bueno. Aviam, hi ha moltes, parlant del parc del Putxet. En Ricard Jossa, jo t'ho vaig passant, jo no sé el que he vist que fas tu. La Verònica Rafa també parla de l'obertura del parc. La Marta Capafons. Laura Rey. L'Anna Salvatella també parla de l'horari i el Xavier Gambús. Molt bé, doncs com ho fem? Voleu parlar individualment i algú que vulgui... Sí, tot el mateix, no? Per dir el mateix, no? No, bueno, és que tots més o menys... Però bueno, no ho sé. No, però vull dir que normalment agafem i us passem el micro perquè feu la intervenció, com ho voleu... Bona tarda, soc Verònica Rafa, soc una de les que ha escrit. Perfecte. Som aquí diverses persones que hem vingut en representació d'una part del col·lectiu del parc. Uh-huh. Hi ha alguna altra persona que també ha vingut però que no ha tingut temps d'anotar-ho en el paper i algú que ha hagut de marxar, llavors parlo una miqueta en nom de tots. Parlàvem de mobilitat, fa un momentet parlàvem de mobilitat i jo crec que aquí, en aquest barri en concret, en el Putxet, tenim un problema que és un barri dividit en dues parts i al mig del barri està el parc. Les persones que viuen a la part de baix del parc volen accedir al gimnàs, a la guarderia, venir a fer footing, el que sigui, no poden accedir al parc. Jo veig cada dia, tinc amics que viuen a la part de baix del parc, que tenen que pujar amb el cotxet, amb els nens, empenyent pel carrer Costa o per Ferran Puig i després agafar Marmellà fins a arribar a la guarderia. I és, en perdó, tremendo. L'altre tema és per què han d'obrir el parc a les 10 del matí quan hi ha molta gent que venia a les 7 i mitja a fer footing perquè no vol pagar un gimnàs. Venia, feia footing, se n'anava a casa seva, es dutxava i se n'anava a treballar. Si el parc és un espai públic i a més, en aquest cas, és un espai que ens permet connectar la part de baix del barri amb la part de dalt del barri, per què ha d'estar tancat fins a les 10 del matí? Entenc que hi ha hagut un canvi de l'horari d'obertura. Totalment. Abans arribaven els jardiners a les 7 i mitja del matí i ja deixaven oberta la porta. I cada veí feia l'ús que considerava adequat. Molta gent, amb els cotxets dels nens, aprofitava perquè la pujada és molt menys pronunciada per la rampa que no pas pels carrers del perímetre. Hi ha gent també que ara, per exemple, ha d'anar al gimnàs, el marit d'aquesta senyora, ha d'anar al gimnàs, és un senyor que es va trencar el fèmur en el parc del Putxet. Ha estat un any i mig per recuperar-se. Els metges li han dit que vagi a fer la piscina per tonificar la musculatura. Si vol pujar al parc, si vol pujar al gimnàs, com que és massa pendent pel carrer, té que agafar el bus del barri obligatòriament, quan ell podia perfectament pujar tranquil·lament per la rampa. Ara no ho pot fer per l'horari. Aleshores, crec que som molts col·lectius els que anem que fem ús del parc. La gent que va a la petanca, els que surten del col·le o pugen a la guarderia amb els nens, tot tipus de gent. I el fet de que ens divideixin, els que treballen, el fet que ens hagin dividit el barri en dos per culpa de que s'obren les portes en lloc de les 7 i mitja, 8 del matí, a les 10 del matí, no és lògic ni coherent. Quan hi ha molts altres parcs de Barcelona, cobren més aviat. Ja està, només això. No sé si algú més vol intervenir al voltant d'aquest tema. Sí. Bé, jo crec que tots, quasi tots els que estem aquí, crec que tenim aquest mateix sentiment. Però jo afegiria, per afegir alguna cosa, és l'hora de tancament. Perquè, paradoxalment, no hi ha manera que obrin abans de les 10 amb aquest canvi, però és que a més no hi ha manera que tanquin a les 11 de la nit.
És alguna cosa impressionant. Aleshores, és increïble. Vull dir, a les 10 del matí no s'obre, però en canvi no hi ha manera de que ho tanquin abans de les 11 de la nit. Aleshores, això vol dir, lògicament, que la canalla doncs, es posa per als jardins de l'Elvira, o bé al Puiget, o es fan ells la via. Però és que si ha d'entrada els deixem la porta oberta, la veritat és que és absurd, absurd, absolutament absurd. I a més, la pregunta més aviat la faríem és per què s'ha pres aquesta decisió i en base a què? Aquest seria, per mi, permeteu-me, vull dir, la realitat és la que esteu vivint tots els que vivim en aquest barri, però és que ens hem quedat una mica, diguem-ne, perplexos, per dir, però com és possible? El parc és per disfrutar-lo, és per gaudir-lo i fins a les 10 del matí és evident que hi ha molt de temps per gaudir-lo i és realment una pena. Hola, bona tarda. Bé, jo estic completament d'acord amb el que ha expressat la companya respecte a l'hora d'obertura del parc. Crec que s'hauria d'obrir doncs, allà al voltant de les 7, 7 i mitja, doncs, perquè la gent pugui passar pel parc abans d'anar a treballar, que tothom, qui més qui menys, hem d'anar. I no obstant, discrepo del company que acaba de parlar sobre l'hora del tancament al respecte de que s'ha de tancar abans de les 11. Sí que és veritat, jo tinc gossos i els passejo després de treballar i sí que és veritat que veig, em trobo en situacions com la que ha descrit el company, canalla doncs, fumant porros i fent qualsevol bajanada. Però crec que això no significa que s'hagi de tancar el parc per la gent que fa un ús correcte. És a dir, però si no té ni llum per estar aquesta hora. Com que no té llum? Perdoni. El parc té llum fins i tot a les 4 del matí, que és altra cosa que no entenc. És a dir, si el parc està tancat, no entenc per què ha de tenir il·luminació. Val? Però, perdoni, però això és així. Vull dir, el parc està il·luminat 24 hores. Vull dir que no... Això és així. L'entrada de Ferran Puig no té llum. Bueno, sí. Molts llocs la tenen llum. Eviteu... El parc no està preparat per estar... Jo el que demano simplement és que no paguin justos per pecadors. És a dir, que l'horari d'obertura del parc sigui el més ample possible perquè tothom en pugui gaudir i en tot cas, si hi ha usos irregulars, doncs que, o sigui, que es faci més control sobre aquest ús irregular. Ja està. D'acord, està entès. No sé si algú més vol intervenir sobre aquesta qüestió. Sobre el que ha dit el company i és que el que vol fer un mal ús del parc encara que tanquin a les 10 o com fa un temps tancaven a les 8 i mitja de la tarda a nit, salten la valla i cada cap de setmana ens trobem quan hi anem, el dissabte o el diumenge, amb el fet penós de que hi ha ampolles de vidre trencades, s'ha fet botellón, quan posen una nova paperera al cap de menys d'una setmana està plena de grafitis. I això no és la gent que entra per la porta en horaris normals, sinó que és la gent que salta a les nits i es posa bueno, a tenir comportaments incívics en un espai públic. Només això. Gràcies. Molt bé. Doncs sí. A veure, entenent quin és el problema, bàsicament jo crec que més enllà de l'horari d'obertura i tancament del parc, es veu que el que s'ha fet és des de Parcs i Jardins com normalitzar o equiparar amb l'horari de la resta de parcs de la ciutat. Estem parlant de qüestions que tenen a veure amb accessibilitat dins del propi barri i per tant jo crec que val la pena fer una reflexió en aquest sentit, és a dir, que no és només el poder disfrutar del parc en un determinat horari, sinó la impossibilitat o la dificultat d'accessibilitat per la posició que ocupen en el barri. Per tant, el que farem és parlar amb Parcs i Jardins de quina flexibilitat podem introduir perquè aquestes situacions no es donin. Respecte a l'incivisme, no és problema d'aquest parc, és un problema que tenim malauradament a tota la ciutat. Ojalà poguéssim tenir més gent vigilant, ojalà tinguéssim una cultura més cívica a tots, si no calgués que estiguéssim vigilant a tothom, però cert, no és una qüestió específica, malauradament, d'aquest espai. En qualsevol cas, també és una qüestió sobre la que hem d'estar atents. Per tant, jo el que us diria és, bueno, primer que sap greu que s'hagi provocat com aquest efecte negatiu. De ben segur que la voluntat era com d'establir una certa norma igual per tota la ciutat pel que fa als accés al parc. Valorarem aquesta especificitat de la posició i per tant parlarem amb Parcs i Jardins a veure com podem flexibilitzar sobretot per aquestes qüestions que esteu parlant d'accés a la guarderia, d'accés al gimnàs, etc. en determinades hores i us fem retorn a... De moment demanar-vos disculpes per les molèsties que us hagi pogut causar. No sé si hi ha cap altra qüestió en aquest sentit i si no,
Quin altre punt tenim? Sí. El Ricard Josa. El tema de la vorera de República Argentina sota Greywinkel. I ha estat perfectament explicat per un senyor. Jo no sabia que les reixes aquelles estaven protegides. En qualsevol cas, una altra cosa que es podia fer seria expropiar una part de vorera particular que hi ha, s'endarrereix la reixa protegida i es guanya un metre perquè la gent doncs pugui passar per allà i es pugui la gent pujar i baixar de l'autobús amb comoditat. Gràcies. Sí, aquesta és una qüestió que ha sortit també recurrentment, el fet d'aquestes finques que efectivament és propietat privada, etc. En aquest àmbit. També s'ha parlat de la necessitat de la revisió de la República Argentina, no? Que s'ha començat a fer un estudi no només d'aquest àmbit, sinó de tot el conjunt. El tema de les parades d'autobús, vull dir que és un tema que s'està estudiant. La propietat no d'aquestes parcel·les, bueno, d'aquests solars, no són solars, d'aquestes edificacions en concret no és qüestionable, és a dir, la realitat és la que és, però sí que s'ha de mirar alguna solució. Jo espero poder donar alguna notícia al respecte aviat. Sé que s'està estudiant en conjunt tota la República Argentina i per tant veurem fins a quin punt es pot modificar la secció de les voreres perquè aquestes situacions doncs, no passin. Seguim? Sí. Xavier Jaques. Vale. No, però és que aquell senyor no. És que no té la paraula, no? No va així, això? Qui és? Qui té la paraula? Vostè. O sigui, és el senyor aquest d'aquí. Gràcies. Bona tarda. Soc un veí d'aquí del barri del Putxet, amb totes les peques que comporta. La primera que he fet una anotació de la mobilitat i he posat també l'incivisme. Estic fart, com que tinc temps, de veure com les motos baixen per dos carrers de baixada, Ferran Puig i la Costa. La Costa és de pujada, però és més còmode baixar per la vorera. Els ciclistes també tenen més les de perdre, els ciclistes, però els de la moto poden fotre un susto. L'altre dia em vaig atrevir a dir a un senyor: escolti, hi ha un carrer de baixada que és Ferran Puig, i molt amablement, no em va enviar cap jo, ni m'ha treu el dit, diu: és que soy de l'Ajuntament. Dic: ah, el tu. I vaig dir jo: doncs cony, no, faci exemple. Va tornar a venir un altre dia per feina i ja no vaig dir res perquè dic el mateix. Es veu que hi ha patente de corso amb l'Ajuntament o de l'Ajuntament, no ho sé. Tinc un familiar que treballa. I després una altra cosa, el que a mi em preocupa és el tema, que no, igual no pertany aquí, a l'ascensor de Vallcarca, que quan rep la revista de l'Associació de Veïns, del Putxet, és com copiar i pegar. Hem reclamat, hem sol·licitat que posin l'ascensor, que no sé què, no sé quantos, com que es veu que són dos districtes i hi ha molta feina que fer. I a part dels turistes, que els turistes venen aquí a visitar el Paraguai i que es cansin, és igual, venen per cansar-se. Clar, no venen per viure. Què passa? Que jo inclús em mobilitzaria, em fotaria en una aquella de rodes, el que passa que m'atropellarien, suposo. O els Mossos vindrien que em donarien canya. Què passa amb això de l'estació d'aquesta? De l'ascensor. Tots poden ser minusvàlids, eh? Tots. Ningú, no poden escapar. Poden tenir aquesta possibilitat. I vivint a Barcelona encara més. I després, el tema dels ciclistes, està molt bé que promocionin la bicicleta, que és molt saludable. És el vehicle menys contaminant, el més silenciós, perquè no sé el clàxon, perquè no t'avisen, i el que tenen bastant problema de daltonisme. Per això jo canviaria el semàfor, no com a Madrid, que han posat semàfor per parelles, no, jo el canviaria pel ciclista amb un color que no fos ni vermell, ni vermell ni verd, que és el que confon. Perquè per veure un biciclista, no tothom, que s'aturi amb un semàfor, un dia vaig veure amb una noia i la volia felicitar. Però dic, si la felicito i ho atropellarà al costat. Perquè és que no hi ha de... Jo us de vostès, bueno, la que sigui, a part de promocionar, i aquí a Puigcerdà la bicicleta no sé si n'hi ha gaire bé, suposo amb un canvi de marxa molt guapo, no? Jo el que faria en tot cas és promocionar l'educació vial. Això és cert. Que no està de moda, ja ho sé. Gràcies, eh? Sí, entenc que de l'ascensor es refereix al que pugi fins a República Argentina. Al carrer, sí, perquè a l'ESF sí que n'hi ha que puja al carrer, a Pirines també. Vaig parlar amb el TMB, amb nom de la meva esposa, que ella està associada, està registrada, i em va dir que era no sé què de la Generalitat, no sé quant, jo dic, hi ha una solució. Pugem a Penitents i baixem rodant amb un baú, amb un túnel. És un sistema. A veure, hi ha un projecte que s'està estudiant.
i el districte, és a dir, nosaltres, hem fet aportacions al projecte que s'està redactant, però insistim en la necessitat, perquè creiem, o sigui, sabem que hi ha molt de flux des de Vallcarca cap al Putxet i hem insistit que s'accelerin els tràmits, i en aquest context ens han presentat un preprojecte. Hem vist algunes deficiències i nosaltres ja hem aportat unes millores que s'han incorporat. Ara els terminis exactament no els puc dir de com està la cosa, però s'està treballant en això. No podem dir que en el següent mes tindrem ascensor, però que està en projecte, sí. Ni hi haurà el meu net, que no tinc net. No parlem en aquests termes, perquè hi ha uns ascensors llargament reivindicats, com són el del Putxet, dels ferrocarrils, que properament hi seran. A Sarrià també s'havien reclamat uns ascensors que estan sent-hi, i a poc es va fent tota la xarxa de transport públic accessible. Sap vostè el que la mamà amb el nens que baixi per s'escala així que pugin, i la gent que va amb bastó i amb crosses, que la veia més, eh? Amb el caminador no, perquè pots botar molt. El caminador que fa una altra via. Podria fer un carril peatons, un carril vianants, a part de la bicicleta, per poder circular amb més seguretat. Però he dit, fa falta educació. I promocionar-la. L'estació de Vallcarca és Gràcia. Sí, ja estic jo a venir. El nostre barri, quan l'estació està a Gràcia. La frontera, la frontera. L'usuari no mira... En qualsevol cas... No, però tenim que mirar, la geografia la tenim que mirar, sí. També es va arreglar la part dreta de Gràcia de la República Argentina i la part de Sobrera sense arreglar. Sí, ho sabem. Perquè aquí hi ha més calés, a la part de la banda d'aquí no s'ha d'arreglar. Seguim, no? Seguim, sí. Gràcies. La Carme García és... Hola, bona tarda. Mira, jo us vull exposar un tema que, per desgràcia, està molt, molt d'actualitat, que és grups inversors que compren finques i que les subdivideixen per fer més negoci, llogar els pisos amb un lloguer alt, i s'han fixat en el nostre barri. ¿Vale? En aquests mateixos moments, al Putxet Ferró, hi ha dos edificis a prop del carrer Putxet, entre Putxet i General Mitre, que han sigut comprats per diferents grups patrimonials i han començat un procediment davant de govern civil per expulsar els ocupants que tenen contractes antics. Tant un dels dos edificis, els dos expedients han estat rebutjats per govern civil. ¿Vale? En el cas d'un dels edificis, la propietat ha recorregut i se li ha desestimat el recurs. En aquest edifici hi ha un sol ocupant amb una quinta planta. El districte ha donat la llicència. Ha donat la llicència en base a la declaració responsable que es fa constar que es té que presentar per la tramitació de la llicència en base a l'ordenança de Orpimo. Ningú demana justificació de que aquesta declaració responsable sigui real. O sigui, aquí una persona que pot demanar una llicència declara que ha donat coneixement del seu projecte en els ocupants de l'edifici i l'Ajuntament ho accepta, sense comprovar res. Finalment, la llicència ha sigut concedida. Aquesta gent, com que no pot treure'ns fora, ha començat les obres amb aquest únic ocupant, ¿vale?, a dojo, amb un martell compressor a la planta soterrani. ¿Vale? Hi ha alguns dies que la porta del carrer està oberta i surt un núvol de pols. No us podeu imaginar el que és, tinc vídeos gravats. ¿Vale? La Guàrdia Urbana l'hem trucat, ens ha dit que la setmana passada, el dimarts passat, va vindre la Guàrdia Urbana i va dir que passaria un informe a regidoria. Hem entrat una instància volent la resolució d'aquesta llicència per incompliment de l'ordenança. No se'ns ha dit encara res. Jo entenc que districte no té que posar traves, o l'Ajuntament no té que posar traves, una llicència d'aquest tipus s'hi compleixen. El que sí que tindria que fer és corroborar que el que s'està presentant és veraç, val? I no afectar la gent. Sí,
pots dir-nos les dades exactes? I com vas entrar aquesta... El dia 31 de maig, t'ho he posat aquí. Ah, val, perfecte. El dia 31 de maig, el dimecres passat, vaig entrar a la instància. Sí, val, vale? 362 per segon. Exacte. Perfecte. Doncs mirarem què és el que ha passat. Almenys amb la cap de llicència poder parlar. D'acord, vale? Avui no és aquí, però... Sí que hi és, acaba d'arribar. Estàs al cas d'això? No estic al cas. Val més 362. Sí, val més. Sí, sí, sí. Quart segona, no? Sí. Pots parlar del cinquè pis? Perquè hi ha un principal. D'acord, d'acord. Val, val. Molt bé, doncs podem mirar-ho i posar-nos en contacte amb ells, sisplau. Bona tarda. En altres casos que ha passat temes d'edificis que han rehabilitat, ens han posat en contacte amb l'oficina de l'habitatge i s'ha fet un seguiment amb l'oficina de l'habitatge, si és necessari se'ls hi paren les obres i... Si no, l'em contesta. Sí, eh? Sí, clar. Sí. Sí. Cosa, no? Bueno, ho faig a veure. Sí, sí. Jo em vaig posar en contacte amb el David. Amb el David de la Consorci. Jo estic treballant a la Generalitat i just habitatge. O sigui, que... Sí, que estàs molt... Estic dintre el tema. I a banda, per la meva professió, també és... tinc la sort, vale, de saber de què va. El que em plantejo, a part de que estic jo en aquesta situació, és que hi ha molts altres casos també en la qual hi ha persones grans, no tenen recursos, no tenen mitjans, no tenen formació, i està passant això. Llavors, això considero que hi ha que denunciar-ho. Mirarem de ser tan àgils com puguem. Vale. Gràcies. Vinga, Carles, Associació de Veïns del Ferro. Hola, bona tarda. Bona tarda. Sí, aquesta vegada breu i concís. Concís, aviso. Ja has vist, que el títol és Cafeteria, Equipament, Vila Urània. Bé, és, perdó la broma, però si ara aprofita l'ocasió, ja que a l'última trobada del tema del nou equipament no vas poder ser-hi, però sí que ens vas fer arribar l'anunci i la confirmació de que hi haurà cafeteria a l'equipament de Vila Urània, fer-ho extensiu aprofitant el Consell de Barri a tots els veïns del Ferró, que sàpiguen que, com ha dit l'Ester, s'inaugurarà al setembre i dins d'aquest any tindrem la cafeteria, no? Llavors ja ho traurem d'aquesta llista negra de temes que estem constantment, en traurem un, i aquí ja no hi haurà gota malaia, i gràcies. Gràcies a nosaltres de l'associació. Alfonso de Luna, del carrer Septimània. Bona tarda. S'estan executant les obres del tram del carrer Septimània que faltava, ens les veu explicar, ens veu ensenyar una secció asimètrica amb un arbrat, s'està realitzant l'obra i aquest arbrat no hi és. Ens podíeu explicar què passa? Per què no hi ha arbrat? S'hi posarà, no s'hi posarà, perquè no s'ha detectat abans que si és que hi ha uns serveis, hi havia uns serveis que ho impedien. Si era així, per què s'han començat les obres i no s'ha proposat modificar els serveis per poder plantar arbres? Perquè és un dels pocs carrers que té amplada suficient per tenir arbres. Llavors tot això no ho entenem, perquè les coses ens les trobem fetes i ningú ens les ha explicat. Avui ens han fet arribar la reunió el 28 de juny, però clar, encara no hem parlat amb ningú. Val. Tens tota la raó, efectivament ha passat les situacions aquestes sobre els serveis, la posició dels serveis que finalment sembla que impossibiliten la plantació dels arbres en la posició que estava previst. S'està mirant quines alternatives poden fer, des de posar l'arbrat en una altra alçada, amb elements puntuals, vull dir, tot això s'està fent. Em sembla que ja no, també entenc que no és la idea que tenia evidentment del carrer. Em diuen que hi ha una reunió convocada, se'ls convoca el dia 28, però en qualsevol cas mirarem a veure quina solució hi podem donar. És una pena no haver-ho previst abans. No, perquè el que ens diuen és no s'han fet unes cartes i s'ha trobat, però si es troba no es para, perquè hem estat prou temps, portem anys que tot el barri està fet estupendo i el nostre carrer no passa res, podem aguantar dos anys més si se'n falta, però falta tenir els arbres, perquè són dels pocs carrers que poden tenir arbres, i ara que ens posareu allà un test. No, això t'ho dic jo com a alternativa per als projectes que m'he trobat jo com a... Me l'imagino que tindrem allà un test ple de pixades de gos... Home, no ho sé. Bueno,
Esperem en qualsevol cas a veure quina solució se li pot donar, però efectivament la situació és aquesta, no? La presència d'aquests serveis que han impossibilitat l'alimentació de... Ara posteriori, perquè el carrer ja està acabat, quasi bé. Si teniu que rebentar el que heu fet... Forats d'arbre, està clar que no n'hi hauran, no? No. Endavant, eh? Que forats d'arbre, està clar que no n'hi hauran, ara com ara. Sí, n'hi havien d'haver hagut. No, no, sí, jo estic d'acord amb tu. O sigui, exacte, ho havien d'haver previst abans, això se suposa. En qualsevol cas... El carrer Ferran Puig ha passat el mateix, la part de baix n'hi ha... Ah, vale, llavors cap problema. Ah, no. O no? Clar, el mateix. Està entesa la demanda. D'acord. Quina... Perdó, eh? És que se m'escapa. No, que va, dona. Lourdes Arce, del carrer Saragossa. Bona tarda. Mira, una de les coses era ja saber lo de la Via Urània, a veure quan... Puja el micro. Ai, no, el puges tu. Ja està, ja està. Ah, jo? Vale. Una és aquesta, aquesta ja sabem que és el setembre i tot això. I l'altra era referent al carrer Saragossa, que havíem fet una reunió que teníeu que fer encara una planificació i que ens diríeu exactament on podríem veure exactament què és el que fareu i com ho fareu. Mm? No, el carrer Saragossa. L'organització del carrer Saragossa, no? No sé si tens informació concreta. No. Hola, Pilar. Tu tens informació concreta d'això? Jo et puc dir el que... O sigui, vam fer la reunió, efectivament, vam recollir una sèrie de correus i vam dir que amb aquests correus faríem arribar on es pot consultar. Exacte. Per fer les... O sigui, on està penjat exposició pública per fer les al·legacions. Exacte, pertinents. Exacte, però no hem rebut res. No, ho estem perseguint per... O sigui, pel que tinc jo entès, encara no està exposició pública, però ho estem, ho estem mirant... Encara no està. Quan... Sabem les dates? Vale. O sigui, no teniu un quan començaran no, les obres ni res. Jo tinc sobre la taula el paper aquell amb tots els correus per no oblidar-me'n. Quina il·lusió. Així sé que un dia o altre em diràs alguna cosa, no? Molt bé, gràcies. Alicia Gagliano. Penseu que no... Perdona, perdoni. Pensi que no poden tardar massa perquè s'ha de fer l'obra. Vull dir que això és imminent. Amb la cafeteria. Bueno, això ja no ho sé. En qualsevol cas, si està... He perdut, eh? La de la cafeteria i el carrer Saragossa. Sí, una cosa és tinta del local i... Està fet el projecte executiu. Quan s'acaba el projecte executiu, es fa un tràmit que és demanar informe a tots els departaments implicats de l'Ajuntament, que hi ha doncs, de parts i jardins, com comentava ara el tema de l'arbrat, a mobilitat, etc., perquè va ser un informe sobre el projecte que s'ha presentat. Estem en aquest moment, en aquest tràmit. Un cop està fet el retorn de tots els departaments, és quan es posa informació pública al projecte. Jo crec que això ha de ser en breu, ha de ser en un mes, o, d'acord? No ha d'anar més enllà, d'acord? Vale. Això, Alicia Gagliano, del carrer Puiget. Deu d'haver marxat. Vale, ha marxat. Elena Alonso. Ella, una altra cosa. La cosa va de parque. Sí, va de parque, pero ahora va de perros. Creo y muchas familias de la guardería del Puchet lo pensamos que hay un problema grave con los perros en este barrio. No solo de este barrio. Ahora es hora de ella. Bueno. Pues en todos, pero yo creo que en el parque se exacerba la cosa. Aparte de la limpieza, que hay excrementos por todos sitios, es muy frecuente que los perros vayan sueltos. Tanto dentro del parque como fuera. Hay un gran problema, yo paso, como vivo aquí justo enfrente, paso mucho rato en la plazoleta con los niños, hay mucha gente que viene al parque a pasear a los perros y ya desde abajo, desde la calle Marmellá, los deja sueltos. Y los perros van sueltos hasta el parque, pasando por aquí a las 5 de la tarde, que hay 20 niños de hasta 3 años por aquí, los perros van sueltos y los dueños con la correa llegan 2 minutos detrás, caminando tranquilamente.
he visto a niños muy asustados llorando porque perros más grandes que ellos se han acercado a jugar, pero bueno, los niños tienen miedo, no lo pueden evitar, y los dueños sueltos. Entonces creo que hay que hacer algo con los dueños sueltos, perdón, los perros sueltos y los dueños detrás. No. Hay que hacer algo con este tema en los alrededores, pero también dentro del parque. A ver, yo entiendo que la gente va a pasear a los perros y que los perros tienen ganas de estar sueltos, pero lo que no puede ser es que un niño vaya paseando por el parque y a la vuelta de la esquina de una curva se encuentre con un perro más grande que él y se lleve un susto, o el perro le pueda morder o pueda haber cualquier problema. Los perros tienen que ir atados. Hay una zona ridícula oficial para perros en el parque. Eso está claro que para los perros no es suficiente. Y hay otras zonas de facto habilitadas para ellos, zonas donde los perros están sueltos, están libres, y bueno, ahí los que tenemos niños no vamos porque sabemos que están los perros, pero no pueden ir sueltos por todo el parque. No puede ser. Y van, y hay ordenanzas que dicen que no deben hacerlo, y van, y hay carteles diciendo que deben ir atados y van sueltos. Entonces, ¿qué se puede hacer? Sé que hay una policía comunitaria que en teoría está para llamarla en estos casos, pero debería existir. A ver si se puede hacer algo por seguridad para los pequeños y por higiene también. Pero, se te ocurra llamar la atención al micro con un perro suelto. Ya. Li passem també al Peter Satirakis, que també vol parlar de gossos. Bueno, más o menos lo mismo que ha dicho la señora ahí, el problema con los gossos, los perros, porque también mucha gente viene al parque subiendo Homero del otro lado, allí no sé cómo suben, pero y la calle muchas veces está lleno de excremento y orinan contra la finca. Yo no entiendo, esto lo hacen en sus fincas también, dejan sus perros orinar contra sus fincas. Es que no entiendo por qué tienen que venir a otra finca para hacer cosas y dejar excrementos fuera de su portal. Sé que es algo difícil, es comportamiento incívico de gente y es algo, pero yo quiero saber qué medidas van a impulsar el ayuntamiento para atajar este problema en la ciudad. Porque es un problema como el graffiti, ¿cómo lo van a atajar? Porque multando hay cosas como los bases de datos de ADN, ¿se dice aquí? Sí. Sí. Que han hecho en otras ciudades. Creo que según lo que he leído, Barcelona no está interesado en introducir esto. Pero en Francia, por ejemplo, hay pipi cans por muchos sitios, ¿no? Con bolsas, gente pueden. Y también hay más letreros diciendo esto se va a multar, y hay más gente, más agentes dando multas. No policía, porque esto los necesitamos para otras cosas, pero quiero saber qué medidas van a hacer, porque está creciendo ese problema. El parque está lleno de excrementos. Es que la gente les da igual. Les da igual, bueno, porque nadie les hace nada. Y nosotros no podemos decir nada a ellos, porque mucha gente con estos perros grandes te van a dar una bofetada si dices algo. No. Precisament per tot això. Perquè no paguem justos per tot el No. Perquè miri, jo a Barcelona me l'estimo tant com vostè se l'estima. Els gossos també me els estimo. Però procuro netejar-ho tot. Jo vaig sempre amb una ampolleta d'aigua. Vaig sempre amb una ampolleta d'aigua. Sempre. Perdoneu. Sí. I escolti, passo pel carrer, veig un excrement i el recull. I ho vull un baix, precisament per això, perquè no vull que em diguin a mi. Que jo no sóc la culpable, però, clar, què es deu? Paguen justos per patador, però amb totes les coses de la vida. Perquè, escolti, el parc també hi ha... No discuteixin perquè en el fons jo crec que comparteixen la mateixa inquietud, per tant, jo crec que la compartim tots. Hi ha una... És una... Malauradament... És que no tenim parc, també el patim. Sempre diem el mateix, això no és un problema dels gossos, és un problema dels propietaris incívics dels gossos, no? No, clar que no, ningú ho ha dit, ni molt menys, no. El que sí que és cert és que hi ha zones més sensibles on, bueno, últimament estem veient com que està afectant més aquesta qüestió. En els parcs, com sabeu, hem hagut de prendre alguna mesura com més dràstica. Doncs ara amb la renovació del Turó Parc hem decidit que no entren els gossos mentre estiguin fent la intervenció, i que més enllà d'això
veurem què passarà en el futur, perquè que no pot ser és que en espais que estan fets per al gaudi de la gent es puguin malmetre per l'ús incívic que es fan. Jo insisteixo sobre els propietaris, no els gossos, d'acord? Però de molta gent, també, perquè a mi... Sí, no, efectivament, sí. Ampolles... Sí, sí, és cert, és cert. De tot, vidres... Sí, sí, no, sí, aquí no estem fent cap creuada ni cap comentari contra els gossos, estem fent comentari contra aquella gent incívica, en aquest cas s'han apuntat el tema dels gossos. És cert que estem aplicant, encara no s'ha acabat d'aplicar, perquè hi ha una ordenança de tinença d'animals que comporta tota una sèrie de qüestions, entre elles aquestes que ja s'han aplicat sobre la necessitat d'anar lligats als gossos a dins dels parcs, i és possible que anem més enllà, és a dir... Sobre les campanyes estic d'acord que hem d'anar incrementant les campanyes per sensibilitzar, no? I per informar la gent. Em comentava ara el Domènec, no? L'intendent de la Guàrdia Urbana, que es posaran doncs, agents cívics, no? Per conscienciar sobre aquestes qüestions. Tampoc de cop omplirem la ciutat d'agents cívics, tampoc ens enganyem, vull dir, arribaran fins on arribin, però és un problema que tenim sobre la qüestió de denunciar o no. Jo crec que sí que s'ha de denunciar, no, potser no cal enfrontar-se, però sí denunciar els fets, i en qualsevol cas són molt, molt sensibles en aquesta qüestió, i jo, bueno, jo crec que la mostra que hem donat fins ara, que és amb el Turó Parc, dir que no entraran els gossos mentre estigui fent la recuperació, i és un camí. Un altre camí, que efectivament s'ha parlat dels pipicans, que són aquests espais insuficients, si es vol, desagradables, també per la gent que porta el gos... Home, s'estan fent per primera vegada zones d'esbarjo de gos, no? I tenim la sort... Bueno, la primera que fem al districte és a Piscines i Deportes, on el parc de darrere del DIR. Fem una zona de 1.500 metres... Bueno, sí. No, però bueno, clar, s'ha de començar... S'ha de fer... No, això segur... No, però dic com a zona d'esbarjo diferent al model del pipicant que estem acostumats, que són aquestes àrees més petites, no? Sí, sí. En el parc del Puiget hi ha un pipicant que es pot accedir per la zona de baix, pel carrer Puiget, si no m'equivoco, us diu. Sí. I hi ha un pipicant que està a la zona de dalt, on hi ha les petanques de la meva pregunta és, entremig hi ha tota una zona que està feta una merda, sense fer servir, completament inaccessible per les persones. Inaccessible, Allò es podrien comunicar als dos pipicants, hi hauria accés des de fora al parc, i aleshores els gossos tindrien una zona d'esbarjo que no tornaria a veure un gos. Bueno, doncs ho mirarem i ho pararem en parcs i jardins. No n'érem coneixedors. Bueno, com a mínim, jo personalment no coneixia. Però bueno. Que no està utilitzada. De qualsevol cas. Però aquesta proposta que ha presentat el regidor fa 3 anys. Sí, i aquí sí. Amb una recollida de signatura, sí. I fa 2 mesos es va fer una reunió. Correcte. Amb regidoria. Sí, sí. 3 persones d'aquí, de part del Puiget, van anar i van presentar tota la documentació de fa 3 anys. Que no es podien fer res perquè eren competències per als jardins i que no es podien fer absolutament. La competència és per... 3 anys i mig, això, va venir 3 anys, que han sortit per televisió. L'iniciativa deia per tots i es va fer fins i tot concerts d'amos i gossos amb noms, DNI, noms de xip, etc. Per demostrar la quantitat d'usuals que hi havia en part, són espais per gossos, que eren insuficients i que els necessitem, és com un espai de part de les centres càries com el parc de Puiget, sigui un espai de convivència on tenim tots els col·lectius, tenim el seu espai. I clar, a la zona on tenen que haver-hi nens i tenen que haver-hi... Jo crec que la majoria d'amos intenten ser responsables i portar el gos lligat per no soltar els nens, i en això aquella senyora ja té tota la raó. Clar, tota la raó. El que podeu escoltar la música, perquè és pobre, si no... No, escolta, jo no soc... No era coneixedor d'aquesta proposta, és cert que la competència sobre la gestió de l'espai i el disseny dels espais correspon a Parcs i Jardins, però nosaltres com a districte sí que podem insistir o com a mínim tenir una resposta de per quin motiu no s'ha dut a terme o quina és la qüestió, d'acord? Em preocupa, de cara al futur, a les iniciatives que s'han de fer ara, quan tenen aquesta moratòria fins al 2018, els gossos podran anar soltos fins a finals del 2018 pel carrer, però Parcs i Jardins té una normativa diferent, per la qual cosa Parcs i Jardins és cert que tindrien que anar lligats.
Sí, cert, sí. Sí, sí. El que preocupa és aquests nous espais que es dissenyin, tant en aquest barri com en d'altres barris, quines característiques o prestacions tindran, perquè no es dissenya moltes vegades pensant en les necessitats de l'animal, sinó que es pensa des del punt de vista arquitectònic del disseny de la ciutat, d'urbanisme, etc. Fan valles d'aquesta alçada, el gos salta. Posen un banc al costat d'una valla, el gos salta. Es pensa que tots els gossos es duen d'entre ells. Què passa? Que si tens un pipí camp de 500 metres però el teu gos no es duu amb el gos que hi ha dintre, què tens que fer carrer? Aleshores, amb brutes de vorera. Home, jo puc parlar jo puc parlar del projecte que sí que coneixem, que és aquest que estava comentant, no? D'aquesta zona, d'aquesta àrea d'esbarjo de gossos, que precisament, et parla un arquitecte, arquitectònicament no té cap valor, està absolutament dissenyat precisament per donar resposta a aquestes necessitats, i si voleu el que podem fer, no sé si és passar-vos o que mireu aquest projecte com a exemple d'una cosa que es farà, jo crec que és els propers mesos, no? Perquè ho veiéssiu, no? Però en qualsevol cas perseguirem aquest altre tema que heu comentat d'aquesta proposta que voleu fer, perquè jo no estava al corrent, i des de regidoria, doncs, evidentment, mirarem a veure què és el que ha passat o quina resposta es pot donar, d'acord? Jo afegeixo unes puntualitzacions. Cert que hi ha la moratòria ara mateix, que permet els gossos deslligats mentre no hi hagi aquestes àrees grosses a cadascun dels districtes. De moment se'n fan 10, una per cada districte, i mentre no hi hagi també les àrees d'ús compartit, que són espais en determinades hores del dia, matí i vespre, en què es podrà haver, on allà seran els únics espais on els gossos podran anar deslligats, a part de les àrees d'esbarjo noves. El parc de Montset serà una d'aquestes zones d'horari compartit? No. D'entrada no? D'entrada no. No, perquè com que els horaris van més enllà del capvespre, que és quan es tanquen els parcs, la premissa inicial és que es busquin espais que no siguin a parcs. Per tant, a tots els districtes s'estan buscant espais preferentment fora de parcs. En aquest cas, en el nostre barri, Narcisa Freixas, Ventura Gasol i quin és l'altre? I Maria Manent. Bé, en tot cas, això era un apunt que volíem fer, però també pel que fa al civisme, és un tema que tenim ben clar, que s'hi ha de posar fil a l'agulla, i en aquest sentit estem incrementant el nombre de tallers de sensibilització per tal que els propietaris de gossos tinguin un ús més cívic en la tinença dels animals de companyia. Saps què passa? Els que no són cívics, per molt que fem campanyes, repartim bossetes, és que nosaltres que som usuaris habituals del parc... Però és anar estenent el missatge, com es va fer en el seu moment amb les motos, que ningú portava casc i semblava impossible. I al final, doncs, a base de missatge i si de cas sanció també, doncs això s'ha d'anar aconseguint a poc a poc, perquè s'han d'explorar diferents vies, que és l'establiment de les àrees d'esbarjo, les àrees d'ús compartit, els tallers de sensibilització, les sancions i la corresponsabilitat també. Si entre tots veiem un ús incívic i mirem malament, doncs potser això també... Jo la primera vegada que vaig demanar un senyor que anava... No dic dir res, només mira malament i ja està, per no tenir problemes. Espera, que partint el micro. Perdó, ja està. Si ho veieu prou clar. Ja espero que conegut el tema. Porto el micròfon, si vols. Ja està. Bona tarda. Com no sé si ho sabeu, a la casa del guarda de Manacorú hi ha un equipament rehabilitat i s'ha fet la proposta perquè el gestionin tres entitats del barri: una és l'Associació Casa del Silenci, l'Associació de Veïns Amics del Puiget i un agrupament escolta, i s'ha fet tot el procediment administratiu i jurídic i està pendent de que se signi regidoria i s'executi. Vull dir, jo crec que fa un mes que et dic això i jo crec que en pocs dies hauria d'estar. O sigui, la indicació que hi ha és que tot és favorable. O sigui, no hi ha cap raó perquè això no s'executi en breu. Gràcies.
I jo no endarreriré cap signatura, eh? Vull dir, signo cada dia moltes coses. Vull dir que cap... no sé exactament en quin moment està, però a punt de firmar. Perfecte. Molt bé. Doncs era aquesta la qüestió? Sí? Perfecte. Doncs... Ja estan? Sí, aquí tenim un programa de les Festa Major del Putxet. Això jo crec que tu... T'ha tocat. Sí, se m'han avançat el pensament perquè m'havia apuntat, agrair-vos l'assistència al Consell de Barri, m'ha agradat tots els punts de l'hora del dia i no volia acabar sense animar-vos a participar activament en la Festa Major del Putxet, que comença el dia 8, demà, amb el Putxet Tapes. Tenim un concert coral, unes havaneres el dia 9, a les 8 del vespre, un vermut jazz també, la Rua de Tabalers, els focs artificials a la plaça Lesseps, la botifarrada amb un ambient molt fresc i agradable, el ball de Festa Major, la festa infantil i al final el concert de guitarra clàssica amb el Mario Cuellar i la Montse Mitjans, que val molt la pena. Per tant, ja esteu tots convidats amb el beneplàcit de l'Associació de Veïns i Amics del Putxet. Moltes gràcies.